Bàsicament faig conceptes i idees per propòsits comercials. Jo vaig estar treballant uns 5 anys com a dissenyador hardcore, i al 97 vaig intentar començar l'activitat des d'un altre punt de vista, des d'una perspectiva molt més contemporània, que per exemple em va portar al fet de dissenyar objectes comestibles. I sí que des del 97 començo, diguem, amb una activitat que és molt més porosa o que no és classificable d'alguna manera, i no és fins al 2001 que d'alguna manera em defineixo com ex-designer, perquè penso que en aquell moment era la millor paraula per definir el que feia. Ex-dissenyador dins d'una societat ex-industrial. Jo mateix ja no m'anomeno ex-dissenyador. A vegades faig servir ara la paraula cross-designer. Però sí, diguem que des del 97 la idea és de dissenyar des d'un punt de vista molt més contemporani. Què vol dir això? Vol dir que la indústria està desapareixent o desapareix el vincle dissenyador-indústria. Vol dir que l'objecte o el producte perd importància i guanya importància la marca o la percepció de la marca o el lifestyle que la marca et dona. És a dir, el dissenyador clàssic tenia un vincle molt directe amb la producció industrial, i ara el vincle jo penso que està més en la percepció del lifestyle de la marca. I mirant com és la societat contemporània, que tot es mou, canvia, morphing, que és global, que hi ha tota aquesta complexitat de les cultures diferents que treballen juntes, etc. Doncs a partir d'això defineixo uns nous criteris de com tindria que ser un producte fet per un dissenyador en el moment actual. Els objectes pesen i són coses sòlides i la matèria és molt difícil de transportar. És un element que molesta en una societat on tot canvia i tot es mou i es trasllada. És a dir, que si aquesta matèria es pot transformar en informació, que és algo molt més lleuger i molt més ràpid, doncs és molt més contemporani. Òbviament hi ha diverses maneres de treballar aquests paràmetres contemporanis, de fer desaparèixer el cos dels objectes per reduint aquesta matèria al mínim, a gràfica, o reduint-la a el que és una funció sense cos. També es pot fer desaparèixer o es pot juntar diverses funcions en un objecte, o bé es pot també fer servir un objecte que no és teu, sinó que pertany a un paisatge urbà o un paisatge d'una marca. D'aquesta manera tu no necessites portar o transportar possessions teves, objectes que tu posseeixes, sinó que pots fer servir objectes que no són teus. A vegades s'ha malinterpretat el fet que jo deia que no m'agraden els objectes. És a dir, que el que no m'agrada és posseir els objectes, perquè penso que em fan pes, em donen pes, i d'aquesta manera no em puc moure, no puc canviar, no puc transformar el meu lifestyle per seguir sent radicalment contemporani. Als anys 70 havíem configurat un disseny bastant autoritari, basat en formes del moviment modern, i penso que ara ha canviat bastant tot. És a dir, per exemple, a internet és molt clar, hi ha tots aquests nous negocis que són user-generated content o plataformes on no hi ha contingut, sinó que organitzen coses i els propis usuaris creen nous elements. Jo he fet bastant, no en el tema new media, sinó amb objectes físics, objectes interiors que són plataformes o que són sistemes on l'usuari interactua i d'aquesta manera
es produeix un resultat que és completament únic i que d'aquesta manera s'adapta a un context local, que pot ser geogràfic o temporal, i es generen dissenys on no hi ha aquesta tirania d'una forma perfecta, que és el que volia el moviment modern. I d'aquesta manera penso que és, en aquest sentit, molt més global i molt més contemporani també. Hi ha molts productes que es treuen que no tenen fisicitat, no tenen cost, que poden ser serveis i que igualment es poden dissenyar. És a dir, que penso que sí que hi ha una part important de productes dissenyats que no estan realment vinculats a el que és una fabricació mecànica o una producció física d'objectes. M'interessava molt l'objecte de consum massiu i de producció massiva. Llavors vaig analitzar i vaig veure que el menjar era el que tenia una producció més massiva i un consum més massiu. I a partir d'aquí vaig dir, intento veure el menjar com a objecte i no com a menjar, i si és un objecte, perquè ja és completament artificial, és a dir, si és un objecte i es trenca aquest vincle amb la natura, doncs es pot dissenyar seguint els paràmetres de la cultura del projecte, és a dir, ergonomia, usabilitat, etc. A partir d'aquí vaig fer tota una sèrie d'objectes comestibles que han configurat com una manera d'entendre el menjar molt particular i que penso que encara no està acceptada, però que és el que ve. És a dir, que no... Jo vaig fer les primeres presentacions al 97, estem al 2007 i el treball és completament actual o més. Al 97 vaig fer la primera exposició, vaig seguir fent coses amb tema menjar fins al 2001, que vaig fer una exposició Vinson, que es deia Foodwork, i que d'alguna manera tancava tot aquest tema. En el 2003 hi va haver una noia que ve i que em diu «Hola, encantado, soy food designer». I vaig dir «Ostres, food designer? Jo no sabia que existeix això com a disciplina». En el 2004 jo penso que ja hi havia un parell d'escoles a Itàlia que ja feien food design com a disciplina dins d'una escola de disseny i ara, aquest any passat, ja comencen a haver institucions, a l'ADI de Milà, que està intentant organitzar algun tipus d'organisme per regular el que seria food design. A partir que he vist que hi ha com una sèrie de línies que anomenen food design, doncs jo vaig intentar definir la meva posició amb la pàgina food-designing.com i a partir d'aquí posar una sèrie d'elements, com dir que un food designer no pot saber cuinar, que tens que tractar el menjar com a objecte i no trencar amb la tradició, hi ha una sèrie de paràmetres i el que intento és una mica marcar la meva línia. La indústria d'alimentació és molt conservativa i penso que és a dir, de moment el que es fa, o si algú vol fer alguna cosa nou amb restauració, el que fa és canviar l'interior del local, però el menjar, si es vol ser efectiu comercialment, segueix sent super tradicional. Hi ha bastanta confusió, però penso que la gastronomia i el món dels cuiners no té res a veure amb el món del disseny, ni del food design, ni de la cultura del projecte del disseny. Al final els cuiners són artesans que fan coses amb les mans.